Dissabte tornava la música i l'espectacle al Parc Benjamín Cibera dins de les festes de l'estiu. Era el moment de ballar i cantar totes les cançons de sempre, però també les més actuals. Un repertori variat, des de la dinàmica pop fins al rock, passant per molts estils de música, passant pel Remember i molts estils nous i intentant innovar en el que és en arreglos i en el que és la forma de cantar-ho. Un gran equip humà va preparar un espectacle complet, des de les llums i el so fins a les actuacions musicals i la coreografia. La Tribu és una orquestra valenciana amb una trajectòria àmplia i un estil únic i personal. Va néixer el 1998 i aquest estiu continua mantenint-se com un dels principals grups que més concerts ha oferit. La gira de la Tribu ja portem quasi 40 concerts fets i encara ens quedarà bona cosa el rest de la temporada. I la veritat que és un equip humà de... te diria quasi 20 persones, entre muntadors, tècnics, músics, tot el que és el conjunt de la banda. Fins i tot alguns que han arribat fa poc a esta orquestra saben que aquest estiu està sent, després de pandèmia, un dels moments on pujar-se a l'escenari és més necessari que mai, tant per les ganes que té la gent com per els membres de l'orquestra. Sí que llevo varios años dentro de la empresa y la verdad es que estoy súper contenta de formar parte de la Tribu, por el equipo humano, por lo que representa esta orquesta, la Tribu, con todos los años de trayectoria que lleva. Y bueno, este año la gira, la verdad es que ya llevamos como unos 40 conciertos así, aún nos queda la mitad porque vamos cargaditos este año. L'espectacle preparat per l'orquestra La Tribu va posar fi als concerts que al llarg de l'estiu s'han realitzat al Parc Municipal i que han omplit de música i diversió la població.